Presentem València no s'acaba mai, de Vicent Valldal, Llibres de la Drassana, així en la segona, la 52a edició de la Fira del Llibre de València. Segona, però segona edició del llibre, no? Tot un èxit, Vicent. Sí, la veritat és que sí, va eixir fa pocs mesos i ja acabem de treure la segona edició, ha funcionat molt bé i bé, esperem que continuï funcionant bé. I en la línia divulgadora que estàs acostumat, no? Què sí. Trobem en aquests budells d'aquest llibre? Perquè trobem una sèrie de personatges, entre ells que ara parlarem, d'un que tinc jo una especial estima. Bé, són 23 històries, històries divulgatives, històries reals que han passat en la ciutat de València des d'època musulmana fins al segle XX, des d'època en la que es va crear l'Horta de València fins a pràcticament l'actualitat, i això a través de monuments, a través de personatges, a través d'historietes a voltes curioses. I no sé quin és el personatge que t'ha trobat. Vaig a dir Gerlich. Ah, Gerlich, clar, és l'arquitecte més important de la ciutat de València del segle XX, un arquitecte d'estil eclèctic, d'estil racionalista, d'estil modernista, fins i tot un poc. I la veritat és que és difícil passejar per la ciutat de València sense trobar edificis fets per Gerlich, i així s'explica un poc la seva història i el seu trepidant ritme de treball, perquè la veritat és que va construir molt, molt, molt. Va construir molt, però malauradament també s'ha destruït molt, molta obra de Gerlich. Però algunes coses sí, la veritat, hi ha tres o quatre edificis importants, sí. I per exemple el Col·legi Major Lluís Vives, que està en peu, però actualment està sense ús i un poc fins i tot perilla. I un poc la idea del llibre és donar valor a aquests personatges i a aquestes històries de la ciutat de València. I també recuperes el Rodrigo Botet, també el recuperes. Botet, que precisament ací al costat en el Museu de Ciències Naturals tenim la col·lecció paleontològica que Rodrigo Botet va donar a la ciutat de València, que jo encara tenia el record de quan estava aquesta col·lecció dins de l'Almodí de València, que quan entraves en l'Almodí de València hi havia un megateri. Sí, sí, clar, això ens ha agradat a tots, la mòmia que teníem sí, allí. Sí, sí, sí. I no res, explica la seva història, perquè a més és una història molt curiosa d'un indià que estava en Argentina i que va fer una col·lecció paleontològica molt important, i és una de les tres més grans d'Europa, i actualment la tenim els valencians. I Vinatea. Vinatea també, és un heroi medieval que avui en dia tenim la seva estàtua en la plaça de l'Ajuntament. I així el que es fa no és només contar la seva història, sinó fer una recreació de què va poder passar en els moments previs i en la mateixa revolta de Vinatea contra el rei Alfons el Benigne, i com es va fer eixe motí. I també una qüestió, com se pot un lugar estrenor en Durruti, que ho fas al llibre. Sí, també està en el títol, de fet, d'un dels capítols del llibre, i és que la Gran Via Marquès del Túria ha rebut molts noms al llarg de la seva història, i per exemple els Trènor són els marquesos de Túria, però durant la Guerra Civil la Gran Via Marquès de Túria es va dir Gran Via Buenaventura Durruti, i també ha tingut altres noms, i les estàtues que jalonen la Gran Via també són molt interessants d'explicar, i en el llibre hi ha molt d'això, també de com podem passejar per la ciutat i anar descobrint-la a través dels seus noms, a través dels seus monuments, a través de qualsevol detallet que pots veure en la ciutat. I reivindica, per favor, aquesta escultura fantàstica que hi ha de Teodor Llorent, que tinga llum. Sí, sí, tocaria que tallaren un poc els arbres, potser, per a que entrarà la llum. I sí, una de les coses també que m'agrada dels personatges que he pogut destacar així són recuperar dones, que moltes voltes les tenim silenciades, i tenim, per exemple, la Jerònima Galès, que és la principal impressora del segle XVI en tota la península ibèrica, i és una història molt poc coneguda que Rosa Gregori va donar a conèixer fa uns anys, i la veritat és que és un goig poder parlar d'aixes històries que estan tan oblidades. I la festa barroca. També parlem, tu que eres expert de la festa barroca, és un tema que parlem a través de dues històries, de com se celebraven, per exemple, els funerals reials o els naixements reials, i també com se celebraven les batalles, que per exemple s'explica la història de la gran armada, de l'armada invencible de Felip II, com s'estaven fent rogatives i processons a València des de molt abans que hi xira,
i evidentment finalment no van funcionar perquè la història de l'Armada Invencible no va ser victoriosa justament, però sí que s'explica com es viu des de València tota la parafernàlia reial i de batalles i de celebracions també vinculades a les monarquies. València no s'acaba mai. València, la veritat és que no s'acaba mai, ni des del punt de vista patrimonial ni tampoc des del punt de vista històric. És una ciutat de més de 2.000 anys d'història i clar, han passat milions i milions i milions d'històries i així en recuperem unes quantes. Tindrà continuïtat el llibre? Veurem. Igual, abans que una segona part de València no s'acaba mai, faríem uns fets dels valencians, però a nivell de país, no només centrat en la capital dels valencians, sinó de qualsevol altra part del territori. Tocaràs un temps més pròxim? Com? Un temps més pròxim. No, pot ser també des de l'època romana fins a l'actualitat. O sigui que com també les històries dels valencians no s'acaben mai, doncs això, fer un poc de tot. Vicent Vaidal, un plaer, com sempre, parlar amb tu. València no s'acaba mai. Gràcies per divulgar la nostra història i per posar-la en valor. Moltíssimes gràcies. I que no s'acaba mai, eh? No s'acabarà mai.